Amb música, com no podia ser d'una altra manera, el Beer Centre de Manresa va acollir la presentació de la segona edició del Festival de Música Electrònica Manrosiònica, que es farà el proper 30 de juny. La marca de cervesa artesana Guineu esdevé el patrocinador principal d'un festival que aquest any creix. Comptarà amb l'actuació d'una 50ena de discjòqueis, entre els quals podria nombrar-ne molts, però en puc destacar els Boreals, Buffet Libre, Amatria, Plan B, Maravella, Extranger, Jordi Mas, que és d'aquí Manresa, l'Extranger també, Oliver Santiago, n'hi ha moltíssims. A més, aquesta gent ve de Londres, ve de València, ve de Roma, és a dir, podem portar DJs a sobre de fora i potenciar també els de la casa. A banda d'ampliar el nombre d'artistes, també s'amplien els escenaris. A locals com el Vermell, l'Y, el Bohèmia, el Cielo o la Peixera s'hi sumen espais com la plaça Sant Domènec o la de la Reforma. Una de les novetats d'aquest any serà l'M-Chicks, un espai per introduir els més petits a la música electrònica, amb tallers i actuacions d'artistes de renom com el saxofonista Llibert Fortuny. La intenció dels organitzadors és retransmetre l'esdeveniment a través de manrosiònica.com. El web també servirà per poder-se descarregar gratuïtament el CD recopilatori amb temes d'artistes que participen al festival. Es tracta de donar protagonisme no només a aquella gent i a aquells artistes que es dediquen a treballar al directe, que en són molts i que aquest any, com ha dit l'Alfons, tindrem a més de 50 entre nosaltres, i el que vam buscar és sobretot a gent de per aquí que treballés als seus estudis o treballés a estudis creant música i poder-los donar l'oportunitat de participar també amb nosaltres. El Festival Guineu Manrosiònica compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Manresa i la Casa de la Música, a més d'empreses privades.